treballar amb més intensitat per incorporar alguns dels elements que ens semblen que són allò, els trets identificatius, no?, del que ha de ser el projecte de les Superilles, però adaptat a cada teixit urbà, no? I en aquest cas el que estem plantejant són alguns, no?, per exemple, Conxita Supervia és un dels carrers que farem per vianants, no? El carrer Benavent, per exemple, el que fem és incorporar una cosa que no hi havia, que és el verd. Jo crec que aquí hi ha hagut un esforç molt, molt ampli pels equips tècnics i especialment del districte per incorporar el verd urbà. Volem que les Superilles i que els projectes de Superilla incorporin aquest verd urbà, o a Regent Mendieta, per exemple, el que fem és donar continuïtat al que ja es va iniciar el mandat passat, que era una pacificació. Creiem que aquest és un model que a nivell de territoris i treballant amb els districtes i treballant amb els veïns i veïnes ens permeten donar qualitat als barris i sobretot als carrers, fer-los més humans i també més plens de vida. Aquest és l'objectiu de les Superilles.